Avui parlem de clàssics i farem un homenatge a Charles Dickens en el bicentenari del seu naixement. Laura Borràs i Enrique de Hériz vibraran amb les obres imprescindibles i coneixerem la Júlia, una jove lectora de 16 anys. Benvinguts a Via Llibre. L'avui és herència dels clàssics. Tot el que som, el que pensem, com conduïm per les nostres vides, ve dels clàssics. I la pols que queda d'aquelles èpoques, l'anem apartant gra a gra per redescobrir-ne el llegat, les seves idees, les seves ensenyances, tan vigents encara. Perquè els reivindiquem encara. Perquè els clàssics universals ens serviran sempre. Seran la nostra referència. Sempre. Que per alguna cosa són clàssics. Viatgem cap a Londres per retrobar un dels grans clàssics, cap a l'era victoriana, cap als carrers amb boira, les famílies pobres, les fàbriques i la gana. Retrobem el més gran, Charles Dickens, que ara fa 200 anys, un dia 7 de febrer, va néixer a Portsmouth. Autor de gran imaginació, Charles Dickens és considerat un dels novel·listes més grans de l'era victoriana. Les seves obres són documents importants per conèixer la història d'aquella època. El seu estil realista s'alimentava de l'observació i retratava fidelment la societat on vivia. Una part de la realitat era la dels els prestamistes, els explotadors de nens, els jutges corruptes, però també hi ha els personatges no s'enfonsen, lluiten per sobreviure. No són personatges deprimits, existencialistes, són personatges molt vius i això acaba comunicant-se. Vull dir que, justament, encara que la situació és tràgica, els personatges són optimistes. I avui és exactament al revés. Avui vivim molt millor, però tenim una mirada molt més deprimida. Les classes baixes i marginals li servien per fer denúncia social. Autor irònic i de personatges afectats, buscava sempre la senzillesa i la facilitat de lectura. Per mi, personalment, el que a mi em va sorprendre tant quan vaig començar a llegir Dickens, que no n'havia llegit mai res, quan vaig començar amb 30 anys, és el fet que gairebé tots els seus personatges, o molts dels seus personatges, són absolutament histèrics. O sigui, realment són, criden i diuen coses estranyes, o parlen malament, o reaccionen massa a les situacions. Passa a totes les novel·les. I, en certa manera, crec que quan vaig a Anglaterra, de tant en tant tinc la idea que realment tothom és una mica així, saps? Que això deu ser una característica anglesa no massa coneguda, aquesta mena d'histerisme potencial que hi ha per tot arreu. Dickens sembla un dels seus propis personatges. Va conèixer la pobresa i la riquesa. Podeu llegir la seva biografia com una història escrita per ell mateix. I aprofitant el bicentenari, diverses editorials reediten la seva obra. Dickens publica el 1836 la seva primera novel·la, Els papers pòstums del Club de Pickwick, considerada una de les obres mestres de la literatura anglesa. Un any més tard, Dickens escrivia la seva segona novel·la, una de les que el van fer més famós, Oliver Twist. Oliver cridava amb ganes. Si hagués sabut que era orfe, abandonat a les poc compassives mans de majordoms eclesiàstics i inspectors, potser hauria cridat més fort. Sembla ser que Dickens és el primer autor que posa de protagonista un nen, que és Oliver Twist. Sembla ser que ningú se l'havia acudit abans que el protagonista d'un llibre i el títol fos un nen. I això ens obre molt de camí perquè arribaríem fins a Harry Potter, com a mínim. El 1843 escrivia Cançó de Nadal, la novel·la d'on ha sortit un dels personatges literaris malvats més coneguts, el senyor Scrooge. Honraré el Nadal al meu cor i intentaré mantenir el seu esperit tot l'any. Viuré en el passat, el present i el futur. Els tres esperits actuaran dintre meu. No tancaré la porta a les lliçons que m'han ensenyat.
O, digue'm que puc esborrar el nom escrit en aquesta llosa. Parlem de les seves obres amb més elements de la seva vida. Dickens es va criar en una presó on el seu pare complia condemna. Aquest ambient el va plasmar a La petita Dorrit. I el 1849 arribava David Copperfield, una de les novel·les amb més clar component autobiogràfic. De fet, la història que més agradava a l'autor i el protagonista, el seu fill preferit. Sisplau, continueu cosint. I jo llegiré en veu alta. La història i les experiències personals de David Copperfield. Capítol primer. El meu naixement. Per començar des del principi, he de dir que vaig néixer. Dickens ha deixat una gran empremta en la cultura popular del segle XX, sobretot en el cinema. Ja sigui per referències a les seves obres o per adaptacions directes. Lladre! El seu mocador, senyor. Atura, lladre! També ha vist com les seves obres han donat nom a carrers i places o fins i tot han inspirat un grup de rock. Els Uriah Heep es van batejar com un dels personatges de David Copperfield. I en la parla popular també trobem les seves influències. En la seva època era extraordinàriament popular. Vull dir, fins i tot hi ha una frase en anglès, ja és una mica arcaic, però encara de vegades ho sents, que és what the Dickens, que seria l'equivalent en català exactament de què diantre, és com una mena d'eufemisme de dir què dimonis, per exemple. What the Dickens. Les noves tecnologies també es fan ressò del bicentenari de Dickens i podeu trobar una aplicació per a iPad per recórrer a Londres on va viure l'escriptor. I si voleu visitar el Londres actual, només fa falta que entreu al web Dickens 2012 per repassar tots els actes i activitats a l'entorn del seu 200 aniversari. I per molts anys més. Hi ha qui diu que els clàssics es llegeixen per amor, que cal seguir-los amb una dosi d'esperit aventurer i, sobretot, apassionament. Com el que transmeten des de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, Laura Borràs, professora universitària i autora del llibre Per què llegir clàssics avui, i l'escriptor Enrique de Eriz, que per primera vegada ha fet la traducció íntegra dels tres volums de Robinson Crusoe. Per fi podem llegir Defoe sense tisorades. Quan diem per què s'ha de seguir llegint clàssics, podem donar la volta a la pregunta i anar per què no aconseguim que la gent llegeixi clàssics. I jo, en un sentit molt pragmàtic, tot i que està d'acord amb tu en que si un clàssic té vigència, la té per tothom, però en un sentit pragmàtic trobo que si aconsegueixes convèncer amb algú jove avui dia perquè ha de llegir Antígona i adonar-se'n que encara és el gran dilema de la modernitat i per tant és molt modern, el primer que es trobarà si et fa cas és que anirà a una llibreria, li costarà trobar-lo i a més trobarà un llibre ple de notes, amb moltes pàgines on hi ha més espai per la nota al peu que no pel text en si, on haurà de començar a passar pròlegs fins que arriba, i això li tirarà enrere. És que això ho deia Calvino, no? Ell en la seva conferència, que després va publicar, no? De per què llegir els clàssics. Aquí jo li vaig voler com retre un homenatge afegint-li el avui, no? Per què llegir els clàssics avui? Ell parlava de que els clàssics sempre són generosos, en el sentit de que acullen a tothom. Sempre hi ha un moment per acostar-se a uns clàssics, perquè moltes vegades el clàssic imposa, perquè tothom parla d'aquell clàssic i se suposa que l'havies d'haver llegit i tu estàs com en una falta de pecat mortal perquè no l'has llegit. És una lectura que és un examen, quasi, de si estaràs al nivell d'aquell clàssic o no. Però ell diu, no, el clàssic sempre és generós, sempre t'espera. Si no és el teu moment, ja arribarà, perquè efectivament no podem dir ara vaig a llegir els clàssics, no? I fer com un exercici. Perquè igual no és el teu moment per segons quins llibres, perquè nosaltres també evolucionem. Per una paradoxa cultural i social, ell és el jutjat. És a dir, tu agafes Antígona, que no havia llegit mai, tan convençut que l'has de llegir, i d'alguna manera, per l'educació que hem rebut, tu estàs amb examen, és a dir, si no l'entens, no és com pots fer una novel·la moderna, dir, és que aquest llibre és dolent perquè no l'entenc, sinó que no l'entenc perquè jo no estic al nivell, perquè, donat que és un clàssic, no puc discutir que el llibre és bo, no? Clar, i això jo crec que la gent la complexa molt. Com que jo parteixo de la idea del plaer de la lectura, no? De com la gent ha de passar-s'ho bé llegint, perquè és el mecanisme que farà que contornin a anar a un llibre,
penso que Calvino, en aquest text, ell parla de la pols crítica que tenen els llibres, que és el que tu deies abans. Sí. No? Com hi ha un obstacle, un mur tan gran, a vegades, que s'interposa entre tu, lector petit, i aquell monument tan gran que és el clàssic, per el que se n'ha dit tant, que hem de tenir una mica, hem de ser desacomplexats. Totalment. En aquest sentit. I deixar-lo tornar-lo a agafar... I... A vegades és necessari, en alguns clàssics, fer un exercici de... Jo dic crear una passarel·la o un pont, perquè no podem acarar-nos a la tragèdia grega sense tenir un mínim de coneixement de com funcionaven les coses en aquell moment, perquè en aquest sentit la tragèdia grega respon al batec de l'època. No, i exigeix el context per entendre. I és necessari, això. Sí, jo sóc nascut a 64, vol dir que em vaig tirar des de lo que la meva època era primer de bàsica fins a no sé quin any, potser fins al COU, anant cada any a començar pel CIT i les glosses de Berceo i no sé què. Estem i... iguals, eh? Jo sóc del 70, però encara... Estaves esperant, aviam, si arribaves a la generació del 98 i no arribaves mai, i l'any següent, el CIT, un altre cop. I el Quijote, no? Tornem-hi. Potser hauríem de fer al revés, és a dir, potser amb un lector d'avui dia que s'està formant com a lector, seria molt fàcil apropar-lo primer més al 19. En un procés de formació dels joves, tot allò que no llegeixin, diríem, encara que sigui el gran, la gran paraula que no es pot dir obligatòriament, però que tot, hi ha moltes coses que són obligades a la vida. Ens hem de rentar les dents cada dia, diríem, al començament, perquè ens obliguen, fins diguem que tu no hi saps veure el valor. Tot i ser obligatòries, són el nostre benefici, com seria això. Exacte. Doncs, en aquest sentit, tot el que no llegeixin en els seus anys de formació, és possible que hi hagi una part d'aquests estudiants que ja no hi tornin mai més a la vida. Tu ara deies, com em vaig acostar jo als clàssics? No? Doncs ara hem portat alguns dels llibres, estem aquí entre llibres en aquest entorn. Per exemple, un clàssic com l'Odissea. No? Nosaltres tenim l'Odissea. Quan llegim l'Odissea, veiem una història d'Ulisses, que després dius, Ulisses està posat en circulació aquí, ja venia de la Ilíada, però després apareix i apareix i apareix, perquè com a personatge té una potència mítica tan espectacular que és possible traçar un recorregut. Jo, per exemple, llegint la Divina Comèdia, és veritat que havia llegit abans l'Odissea, per aquesta qüestió cronològica, però llegint la Divina Comèdia, hi ha un moment en què tu estàs en un cercle de l'infern i et trobes que Ulisses està cremant viu amb una llengua de foc. I dius... Ostres, què ha passat aquí? Com és que Dante mata Ulisses, diríem, i el col·loca amb una llengua de foc? Perquè, clar, dius, clar, el castiga, quan aquí, a l'Odissea, l'havíem deixat a casa, tranquil·let, que tornava, però li havia costat tornar, i ja hi era, no? Ja hi era. Sí. Aquí el mata. I aleshores vaig actuar com de detectiu, pensant, per què Dante mata Ulisses? Com es posiciona Dante respecte a Ulisses? Per què Ulisses acaba aquí la seva aventura? Sí. Que és una aventura que... Cavafis, no? Reprèn després per fer el seu famós viatge a Ítaca i fins a Joyce, etc. Llavors, poder proposar itineraris de lectura, per exemple, als joves, que saltin de clàssic a clàssic, potser de manera parcial, podem fer que un estudiant de 14 anys llegeixi la Divina Comèdia a classe? Jo diria, no hauríem d'obligar-lo. És una tortura, pot ser una tortura. És molt important la política de, diríem, de difusió dels clàssics. Com es difonen els clàssics? A través de les traduccions, per exemple, en gran mesura. Aleshores, és important pensar que tenir una bona política de traduccions moltes vegades representa assegurar la pervivència d'aquell clàssic o matar-lo directament, perquè el coneixement de moltes persones que no poden accedir a les llengües originals, a les edicions en original, són a partir de la fortuna de les traduccions. I les traduccions també caduquen. Ara no vull... dedicar massa temps al cas particular, però jo he traduït el Robinson Crusoe sencer perquè m'he trobat amb això, amb què li faltava el 30% del text a la traducció que es considerava que era la traducció canònica i vigent que podies trobar en llibreries, etc. Què descobreixes tu com a traductor en el Robinson? Una d'elles fonamental és el valor d'emoció de la lectura, és a dir, estàs llegint la història d'un home que està sol, no contra el món, sinó perdut en el món i que s'està reconstruint a si mateix i averiguant qui és gràcies a la memòria i la imaginació. Bueno, això d'una banda. I d'altra banda, el fet de que amb el que s'havia retallat, no només amb la traducció de Cortázar i d'altres en castellà, sinó fins i tot en anglès i fins i tot en Vida del Defoe i fins i tot amb els pocs mesos que van entre la publicació del primer volum i del segon, que són 4 mesos i mig, quan apareix el segon volum, que Defoe el publica perquè està tenint un èxit brutal amb el primer, d'una popularitat immensa, és el primer gran best-seller amb novel·la en anglès, entremig ha sortit, publicada a Londres també, una edició piratejada, que el que fa és retallar-lo. Què li havien retallat? Tot el que eren reflexions, idees, pensaments sobre la condició humana, etc etc. Que era el que li interessava més. Per què en aquest cas era tan important? Perquè ell estava escrivint el text fundacional d'un nou gènere, que no tenia ni tan sols la paraula novel·la per defensar-se. I per què era nou? Doncs perquè incorporava, amb els successos i aventures X que li anaven passant amb aquest home,
tota una reflexió moral que el portava a estar parlant no d'aquest home, sinó de la condició humana. Això que era un invent que molt poc abans havia fet en Cervantes i que estaven fent uns quants cadascú amb el seu idioma, ell era el primer, es pot dir, en fi, hi ha altres casos, però el primer que d'una manera important ho feia en anglès. I això resulta que només quan el llegeixes en anglès o amb una traducció íntegra, que per sort per mi només hi ha aquesta, si no és així no ho saps. Jo tinc la sospita de que la raó de fons per llegir, que inclou totes aquestes, diguem, més acadèmiques o menys, més de disfrutar o menys, o més afectives, intel·lectuals i de tot tipus, es pot resumir en que la lectura, la creació i lectura d'artefactes, perdó, de ficció, eixampla la vida. Malgrat els cànons, la llista de clàssics és infinita, però alguns són imprescindibles. El gran incombustible s'esmenta en el Quixot com una de les obres salvades de la crema de llibres. El qui és qui català. Curiositats i secrets des de l'època clàssica. Una altra història del Quixot. Estudi revelador per al lector menys expert. Jo llegeixo des de que... Bueno, jo no sé quina edat t'ensenyen a llegir, em sembla que als 5 o 6 anys, però jo el primer llibre que recordo, llibre, senyor llibre, llegir-me, tenia 7 anys i em vaig llegir el primer de Harry Potter. És que a casa meva està ple de llibres per tot arreu, llavors doncs, era quasi impossible no aficionar-s'hi. Jo llegeixo molt. Llegeixo molt més que qualsevol persona que conegui de la meva edat. Sí que tinc amics que llegeixen molt, també. Després en tinc que passen olímpicament. En tinc una, bueno, lo justet pel col·le i de tot, però jo sóc la rareta, sempre que llegeixo més. La solitud dels nombres primers, bueno, vaig començar perquè, bàsicament, un dia estava a casa i no sabia què llegir, i ma mare em va dir, mira, aquest em va agradar molt, llegeix-te'l. I vaig començar i sí, és curiós perquè, no sé, són dos, un noi i una noia que són molt inadaptats i coneixes la seva història des de que són petits. Llavors hi ha un punt de la seva vida on s'entrecreua i després tornen a separar-se una altra vegada. Llavors, doncs, és com la relació que tenen, que és com especial, és estranya, però és molt xulo. Els personatges de l'elegància de l'Arissó, els principals són una nena que té 12 anys, que és superdotada i és molt llesta. Llavors, després hi ha una portera d'un edifici francès que sembla que, en teoria, hauria de ser una mica estúpida, perquè és portera, però és molt llesta i li encanta llegir. Llavors, una part de la portera sí que em sento identificada perquè li agrada molt llegir. I la nena, no ho sé, potser és que té uns pensaments molt clars, també, però també són personatges especials. Bueno, els llibres del Malcier són els que m'he llegit, jo me n'he llegit dos, són La mecànica del cor i L'ombra allargada de l'amor. Són com històries romàntiques, però a la vegada com bastant com fosques, no? Per dir-ho d'alguna manera. Per exemple, La mecànica del cor és d'un noi que té un cor de, literalment mecànic, no? Amb unes agulles i tot. I bueno, és que el desprecien una mica perquè és així, i ell s'enamora, i però no pot enamorar-se perquè si no li esclatarà el cor. És... L'Odissea va caure a les meves mans, vaig decidir jo llegir-me'l perquè vaig trobar un llibre a casa que tinc que es diu Mitologia grega i és com un manual, vale? Llavors vaig començar com, no llegir-me'l literalment perquè és un manual, però com a fullejar-lo i doncs, m'interessava i vaig pensar, ostres, doncs, de fet hi ha una novel·la d'això. I dic, doncs vinga, llegim-nos-la. Llavors primer la vaig obtenir en llibre electrònic, en castellà i amb una versió una mica xunga. Però... I després va sortir la versió nova aquesta que ha entrat en català, del Miró. Mira, del Mira. I res, doncs ara me l'he començat i està molt bé. M'agrada molt més que la versió que teníem amb llibre electrònic. És molt millor. Què t'angonia ja tant, Polifem, que així ens crides ara en la divina nit i ens fas perdre el son a nosaltres? O és que un mortal s'endú el teu ramat i vols impedir-ho? O és que algú et vol matar per mitjà d'un engany o amb la força? Una obra clàssica, bueno, com a mínim aquesta, que és molt antiga, s'atura molt més en tot, no? És com molt més lenta. No passa tot de seguida, com ara. Ara tota l'estona estan passant coses. Allà és com,
ara una mica, ara no, ara sí, vull dir, és com més lent i que va explicant tot el que va passant a poc, no fa falta que tota l'estona estiguem en tensió, sinó que van passant. La Central de Barcelona és molt més que una llibreria. És un projecte cultural. Amb un gran fons en temes d'humanitats, la Central també presta molta atenció a les edicions internacionals. Gairebé la meitat del seu fons pertany a llibres editats més enllà de les nostres fronteres. Des que va obrir les portes al carrer Mallorca, el projecte s'ha anat fent gran. El Raval, el Museu d'Història, el MACBA i fins i tot a Madrid. Avui visitem la seu del Raval, que ocupa l'espai d'una antiga capella del segle XVIII. Jo volia cridar-vos l'atenció sobre un autor francès que ha estat bastant injustament tractat, aquest cantó dels Pirineus, que es diu Pierre Bergoniot. La majoria dels seus llibres, i Un poco de azul en el paisaje també, exploten aquesta influència del paisatge físic sobre el caràcter. És una literatura, en podríem dir, lleu, no és gens barroca, però on cada paraula importa. És la diferència entre la literatura de moltes belles paraules. Aquesta és una literatura molt essencial, però això, amb pastilles molt petitones, literatura de la gran. Quiero recomendar el libro Los Millones, de Santiago Lorenzo, que es una especie de novela negra con toques de humor y sobre todo con mucha ironía. Y a mí me ha gustado porque creo que está muy bien escrito, está ambientado en el Madrid de finales de los 80 y es muy interesante, te hace pensar y te puedes reír mucho también. Les nostres recomanacions comencen amb un clàssic modern de les lletres catalanes. Joan Fuster, de qui Josep Pla va dir: "No és un valencià estricte, ni un català de València, ni un valencià catalanitzat." Viatgem molt més enrere en el temps, a un lloc de llegenda, Camalot, amb tota una experta en literatura artúrica. Una curiositat sobre l'univers literari de Jesús Moncada, l'autor que ens va brindar obres com Camí de Sirga o Històries de la mà esquerra. I acabem dedicant un record a una de les ments més lúcides que ha donat el nostre país. Fabià Estapé ens ha deixat, però el seu record estarà sempre fixat a la nostra memòria. Paco Roca va guanyar el Premi Nacional de Còmic l'any 2007 amb Berrugues, una honesta història sobre un tema poc tractat a les vinyetes, l'Alzheimer. Ara arriba la seva adaptació cinematogràfica en què el mateix autor s'ha involucrat com a guionista. Roca es va inspirar en el pare d'un amic seu per construir el personatge d'Emili, un home gran internat en una residència i que va perdent els seus records a poc a poc. Tant si la veieu en versió animada com en versió en paper, trobareu uns personatges propers i, sobretot, reals i entranyables. Sempre que obres un clàssic, sempre que és rellegit, refullejat, et quedes amb aquell bon gust de boca, amb aquella calma un altre cop. Guardem-los, doncs, un altre cop.
i siguem conscients que el que avui és només present, demà es pot convertir en clàssic. Que el que avui escrivim, demà pot ser recuperat. Cuidem-ho com a tal, amb la mateixa cura, amb la mateixa nostàlgia, des d'ara mateix. Fins la setmana que ve i bona lectura.